Ei, Pablo, bona nit. Ens passen molts vídeos de que porten des d'Espanya, clandestinament, molts immigrants, molts sense papers, evidentment, vale? I els allotgen a hotels de 4 estrelles. Bé, jo sóc partidari de que si una persona ve i necessita ajuda, se l'ajudi. Si té fam, se li doni de menjar. Si no té sostre, se li doni sostre. Si té fred, escolta, calefacció, aigua calenta, llum... Jo amb això estic d'acord. Ara bé, una vegada estigui menjat, amb sostre calent, dutxat i tal, cap a casa seva si no ve a treballar. Jo treballo cada dia amb gent immigrant, gent de puta mare, gent sèria, treballadora, honesta, molta gent. Molta gent immigrada és gent que ve a treballar i a guanyar-se el pa de cada dia, com van fer els nostres pares quan van venir a viure a Catalunya. Cap problema. Fins aquí, tot perfecte. Però, quan els jutges d'aquest país fan fora a una família que no pot pagar la seva hipoteca, no els fiquen a hotels de 4 estrelles. La pregunta tonta, perquè jo sóc molt tonto. La pregunta tonta és, què està passant? Què ens estem perdent? Què no ens explica? Tot això ho fa Madrid amb el vistiplau del Pere Aragonès. Pere Aragonès calla perquè vol que els sociates li donin apoyo amb tot, igual que els comuns, I és evident que des de Catalunya s'apoya a Madrid i de Madrid s'apoya a Catalunya. Per això aquest mal andando és mala persona, aquest president, és poqueta cosa, però té molta mala llet. El que estan fent a Catalunya és una prova per tot Espanya i per tota Europa de fer un canvi de la raça blanca. Jo m'ho miro així. Ara algun tarantal em dirà que sóc normal, sóc un racista. Repeteixo. Jo, si voleu, puc penjar fotos cada dia amb la gent que treballo, perquè són gent de colla puta mare, La majoria immigrants. No sóc racista, però sí que sóc equànim. És a dir, primer haurien de ser els nostres. A la gent que desnonem de casa. Amb menors. Amb hipoteques fraudulentes, que els hi han fet hipoteques fraudulentes, que això ningú ho explica. D'Europa, les sentències de les hipoteques cada dia surten coses. I, evidentment, l'estat espanyol deixa que se'ls saltin a la torera. És a dir, fotem fora els nostres i els deixem al carrer tirats, amb menors. I la gent que ve de fora els fotem a hotels de 4 estrelles, que són gent jove, que no volen pencar, venen frescos, amb telèfons mòbils que valen 1.000 euros, cosa que jo no tinc, i els nostres els deixem tirats al carrer i sense sostre, sense aigua calenta, sense... Hòstia, què ens estem perdent i què no ens expliquen? Jo, repeteixo, no sóc gaire llest, però necessito que algú m'expliqui alguna cosa, però que m'ho expliquin bé, com si fos un nen de pàrvul, perquè no acabo, no pillo, no arribo. Llavors em direu, anem a votar aniràs sa puta mare. Si no anéssim ningú a votar, podés tenir en compte que ja n'hi ha prou. Prou. Jo només votaré un sol cop. Un. El partit que porti la doi. Punt, només un punt. Només un punt a tot l'ordre del dia. Un pamfleto ben gran amb les lletres ben grosses. Només un punt. No votaré mai més que no sigui... Per regalar el meu vot, no el regalo. D'acord? Bueno, aviam si algú m'explica
aquestes cosetes que ens estan arribant, perquè jo, la veritat, no pillo. No acabo d'arribar a entendre per què es tracta tan bé en els immigrants, se'ls deixa fer de tot i a nosaltres no. D'acord? Nois i noies, visca Catalunya lliure i el Pere Aragonès fotem-lo fora ja d'una puta vegada. Bona nit.